Hola, bonicos i boniques! Avui m'ha passat una cosa un poc estranya, vos vaig a contar. Estava jo sentint l'Spotify i de repente he vist la llista Bailar Reggaeton. A vegades l'escolte i dic, vaig a donar-li a play a veure què novetats n'hi ha. I m'he adonat que de 3 cançons, 2 i mitja tenien un contingut sexual, drogues, alcohol... Perdó? Aleshores he dit, Nerea, has de fer un vídeo sobre què li passa al reggaeton. Per què utilitzen aquest tipus de paraules, aquest tipus d'expressions, o simplement per què composen cançons d'este calibre. Així que no m'enrotle més i anem a veure el vídeo. Se pone salvaje, me invita a que la dome. Soy el que en secreto se la come. Ella prefiere uno como yo. Tú le aburriste uno como yo. Yo soy el que la desviste. Ella quiere, o sea, la invita a que la dome. Quin cap que una dona invite a que la dome i soy el que en secreto se la come. Vosaltres creieu que este tipus de paraules, este tipus de reflexions deurien estar dins d'una cançó? Continuem amb la cançó Pura Falsedad de Mark B. Feat J. Quiles. Deja de decir mentiras, si por mí tú das hasta la vida. Deja de decir mentiras, si por mí tú das hasta la vida, querida. Agárrate que te voy a hacer recordar cómo te lo hice ayer. ¿Por mí tú das hasta la vida? Yo no doy la vida ni por ti, ni por ti, ni por ti. Yo doy la vida por mi. Bad Bunny és un home que ara està, vamos, l'està pegant, cada setmana trau una cançó nova i esta m'ha cridat molt l'atenció. La canta amb Yandel y s'anomena Explícale. Ahí va. Dime en qué país quieres que te lo meta. Explícale que conmigo te sientes completa. Que yo si te hago venir hasta que el totito se te aprieta. Dime en qué país quieres que te lo meta y que el totito se te aprieta. Com s'ho mengeu? Perquè és que a mi me costa hasta digerir-ho. Estem en el segle XXI. Gent xiquets de 9 i 10 anys se saben aquestes cançons de memòria. I que este tipus de cançons aparega en la llista de Bailar Reggaeton de Spotify és un poc fort. A mi me fa plantejar-me fins a quin punt hem arribat. Una de les cançons que ha dut molta polèmica és la de 4 Babies del senyor Maluma. Després d'estrenar-la sé que va dur molta polèmica i no podia faltar en aquest vídeo. Estoy enamorada de 4 Babies. Siempre me dan lo que quiero. Chingan cuando yo les digo. Ninguna me pone pero. 2 son casadas, una soltera y la otra medio psico que si no la llamo se desespera. O sea, damunt estàs jugant en una enfermedad, estàs dient que chingan cuando tú quieres como que tú tens el poder. El hombre poderoso, el Maluma poderoso. Jo no sé si és el senyor Maluma o qui l'escriga, perquè suposo que serà una persona que li escriga aquestes cançons, però jo no sé com té la poca vergonya de poder cantar-les. I per últim, la cançó que he de reconèixer que la he ballat i que l'escolto en la ràdio i que avui en dia cada vegada me piten més els oïts al escoltar-la és Perro Fiel de Shakira i Nicky Jam. Shakira, jo soc molt fan teua, però no entenc com pots fer este tipus de cançons. Yo no pido nada extraordinario, solo un hombre de verdad. Que se tire por mí al barro, que cambie las bombillas y hasta que me lave el carro. Quiero un tipo atento y cariñoso, pero que no sea muy celoso. Ojo, que en las calles sea un príncipe, pero que en mi cama sea salvaje y peligroso. Toma ya. Salvaje y peligroso. La paraula peligroso ja per si ja crida l'atenció. Algo perillós no pot ser bo. I després que vol que no sea muy celoso. I damunt la cançó se diu Perro Fiel. Perro referint-se a l'home. O és el que jo entenc. O sigui, és que ja l'acabose. Volia fer una xicoteta aclaració. No vol dir que solament el reggaeton tinga cançons d'aquest tipus. Tots els àmbits musicals tenen alguna cançó que altra en lletres un poc inapropiades, anem a deixar-ho així. Ara sí que sí, em despedisc. Vos recorde que tinc xarxes socials, que per ací baix em podeu deixar tots els comentaris que vulgueu, que també me podeu escriure a l'email. I avui vaig a estrenar una nova secció. Mira, sí, perquè m'aveïs. Quan acabe cada vídeo vos vaig a deixar una recomanació musical setmanal. Una cançó que m'agrada molt, un artista, una lletra, qualsevol cosa. I la d'aquesta setmana és... Així que amb aquesta cançó em despedís, que espero que vos hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve i solament em queda dir-vos que més ets abraços.